Perquè hi ha un rei sense votar. Qui l'ha posat ahí? Com va l'economia mundial? Bueno, pues molt bon dia, molt bona vesprada, molt bona nit. Benvinguts a tots, benvinguts a un altre capítol de Bro, no tinc ni idea. Avui el capítol 4, el capítol de monarquia i república. I, bueno, bon dia, Manel, com estem? Bon dia, estem molt bé. Xics, per fi avui anem a resoldre una de les dudes que tenies en mi, de per què n'hi ha un rei sense votar. I, bueno, pues molt bé, a veure com se dona avui. Vale, pues ja en tot, suposo que no hi ha molt més que explicar, monarquia i república, pues anem a parlar una miqueta d'aquest panorama, sinó que anem ja en la presentació dels convidats. Vale, pues avui tenim... Aquí tenim avui, a veure. A dos convidats. Avui tenim, primer que res, el que està així present, a Javier Cencillo. És graduat en Sociologia i Ciències Polítiques i té un màster de professor de secundària en Filosofia. Eres professor, actualment sí. També. També participa en un projecte, se podria dir, que es diu Comarca Científica. Sí, no? La Comarca Científica és... Sí. És un projecte que més o menys que feu. Bueno, l'objectiu principal seria la divulgació des de les ciències socials en clau comarcal per a reivindicar, visibilitzar el nostre territori. I bueno, pues estem sociòlegs, politòlegs, gent de periodisme també, de treball social, però sobretot sociòlegs. Molt bé, un projecte que estaria guai que li pegarà una mirada. Sí. I després tindrem un tall, un xicotet tall, de Francisco Lucha Sánchez, que és graduat en Ciències Polítiques de la Universitat de Salamanca, és professor ara mateix en la Universitat de Xile. Podríem dir, un moment, Joan, que, però no tinc ni idea, ha plegat hasta l'altre xarco. Hem cruzat l'oceano i s'hem canviat de continent. Exactament. I ara mateix també porta projectes d'investigació política pues, en l'Amèrica Latina i així en Espanya. És un altre professional que pues, va explicar-nos una miqueta. Presentar tot el món, jo crec que ja podríem anar a la tertúlia. Anem a ello. Vale, la tertúlia. Ui, monarquia i república. Bueno, tenim així moltes coses per a fer. Però primer anem a parlar i anem a escoltar així a Francisco Lucha sobre pues, què és una monarquia, què és una república, una miqueta de context i d'història, a veure què és el que ens conta. A lo llarg de la història ens hem trobat diferents formes de govern representatiu i, com diria Bernard Manning, trobem de que configuren l'estructura institucional bé per elecció, per sorteig o, per últim, la designació. Aquesta última ha sigut la més comuna a lo llarg de la història i, sobretot, perquè ha sigut la configuració de les monarquies des de l'antiga Grècia, que diferents filòsofs ficaven el coneixement i les habilitats de reconegut prestigi per part de la societat com una forma de configuració dels càrrecs públics, sent el filòsof rei com la millor forma de govern. I a més tenien la percepció social que aquestes habilitats tenien com un origen diví, no? Ara bé, també ens hem trobat altres que són més democràtiques, que es configuren per l'elecció del sorteig. A més, l'elecció és el més comú avui, no? En els últims 100 anys ha sigut el sistema representatiu per excel·lència en tots els països i n'hi ha un problema respecte a les monarquies actualment perquè el més important de les monarquies ha sigut la transformació d'on ve la legitimització. Si prové de la divinitat, es denomina com tradicional, una autoritas tradicional. I més, en un marc jurídic concret, es diu que és una autoritat legal racional. Aquests aspectes són de Max Weber, però també n'hi havia una tercera opció, que és la d'una autoritas carismàtic. I les monarquies, que sempre han tingut aquesta autoritas tradicional, estan començant a evolucionar cap a una autoritas carismàtic. Per això ens trobem avui en dia en els mitjans de comunicació tantes notícies, sobretot aquest últim temps, que no tenen
tan bona fama les monarquies de configuració d'un autoritas carismàtic. I per això ens trobem com el 20 aniversari dels reis actuals d'Espanya, on està fent el batxillerat la princesa Leonor, i per això ara mateix ens trobem que les monarquies tenen que transformar eixe autoritas que ve de la tradició, de la divinitat, cap a un autoritas més carismàtic. Molt d'autoritas, de divinitat, de carismàtic. Pues fem-nos una miquilla de resum més o menys del que ens comentava. Més o menys. Bueno, seria la idea de que la monarquia té un cap de l'Estat i la república, i ese cap de l'Estat o esa figura seria més democràtica en el sentit de que és la participació social mitjançant les eleccions la que s'encarrega de decidir qui està i esa figura qui s'encarrega, no? Qui la té. El cap de l'Estat, en concret, pues, seria escollit democràticament i no per herència. Al final les funcions són les mateixes? Depèn, és que clar, normalment quan pensem en aquest tema sempre fem aquesta diferència entre, com si fos una qüestió dicotòmica, però no és així, perquè després una monarquia pot ser autoritària, pot ser democràtica, pot ser parlamentarista, pot ser presidencialista, i el mateix amb una república. Aleshores, com és escollida aquesta persona és el que determina la qualitat, podríem dir, democràtica, més que el model de cap de l'Estat. O sea que pràcticament lo que s'ha dit, lo que és la monarquia està com en decadència un poc. Bueno, en decadència històricament diria que sí, perquè trobo que és molt més difícil que un estat, una societat, passe de tindre un sistema república, un sistema monàrquic, per això, perquè si la monarquia apela a la tradició, apela al carisma, apela a l'herència, és més difícil si no hi ha darrere un rerefons històric, no? un antecedent. Però les monarquies actuals, clar, si pensem, per exemple, The Economy fa un anàlisi tots els anys de la qualitat democràtica de 163, crec que són, estats del món, i els que obtenen millor nota de qualitat democràtica, la majoria són monarquies. Això és clar, pensar que una monarquia és no sé, algun estat del tercer món és erroni en el sentit de que el que deia abans, no? El model de cap de l'Estat pot ser monarquia o república, però després el que importa són moltes altres variables, no? Els drets, la Constitució, la participació pública, serveis socials, etc. I bueno, el cas de Noruega, Suècia, Dinamarca, Països Baixos, Luxemburg són democràcies, òbviament, són monarquies i són estats que presenten el PIB per càpita d'entre els estats amb més PIB per càpita del món. Recordeu el PIB per càpita, el capítol 1, ho vam explicar. Si no el recordeu ja ho sabeu. Al capítol 1 podeu tornar sempre. Exactament. Anem a passar una miqueta a Espanya, el tema d'estereotips, com es veuen les coses. Jo crec que tot el món, més o menys, per lo que escoltes als teus pares, als teus iaios, en discussions i tal, se té una idea, però com se percebís la monarquia i la república així en Espanya i quins més o menys estereotips n'hi ha? Bueno, jo penso que podem fer com una llista de característiques i trobar aquesta diferència majoritària, no? Com brocha gorda. Aleshores, clar, si pensem en monarquia, pensem sobretot en gent major, república, gent jove. Si pensem en monarquies de dretes, la república d'esquerres. La monarquia és més catòlica i la república més atea, i la monarquia pues, també apela a aquesta unitat territorial, la república un estat més federal o a reconèixer l'autonomia dels territoris i donar-los més sobirania o autonomia. Podríem dir que està molt marcat, entonces. Sí, però, clar, com sempre, quan fem un model és un concepte teòric i un model ens ha d'ajudar a entendre la realitat, que sempre és molt més complexa. Això, clar, si pensem en república i pensem en esquerres, atea, etc., estem cometent l'error de pensar, per exemple, en la Segona República, oblidar que hi havia un partit de dretes republicà que va governar també i que també teníem republicans catòlics. Aleshores, clar, i també dins de la monarquia i dins de l'exèrcit, tot i que siguin minoria, hi ha també sectors que són d'esquerres, que són progressistes.
que O ens sea, que en xoca una teoria miqueta, però Debería anar una miqueta a banda de lo que és ideologia d'una o de l'altra. Pot ser totalment abarcable en les dos, no? sí, Bàsicament. diguem, bueno, no vull liar-lo massa, però les característiques en general pense que tots les tenim clares Sí, més o menys. i són certes, diguem, Jo les majoritàriament, però no podem pensar que això és la realitat sencera, no? La realitat sempre és més complexa. Val, i Al jo- final, un moment, si les característiques xics les pilla jo crec, després de que nunca explica Javi, les pillo vosaltres també. Pues sí, segur que sí, si les pilles tu sí. No te pases tampoc. A veure. Anem ara amb les preguntes del públic. Les preguntes de Bro, no tinc ni idea. Val, anem ara amb les preguntes de Però no tinc ni idea. Avui tenim dos preguntes que ens han fet dos xiques. La primera pregunta ve de la mà de Noelia. Anem a sentir-la. Hola, però no tinc ni idea. Una pregunta, si Espanya entrarà en guerra, qui tindria el poder de l'exèrcit? El rei o Pedro Sánchez? Gràcies, adeu. Qui tindria el poder? Ahí, és un dubte. Bé, sí, bueno, per ficar els conceptes clau per a qui vulgui, dos termes clau serien sistemes que crec que ho hem esmentat abans, presidencialistes o parlamentaristes. En els parlamentaristes, com és el cas de l'estat espanyol, hi ha un parlament, és a dir, un poder legislatiu escollit per la població, i des d'ahir és el poder executiu, el cap del govern. Aleshores, clar, en el nostre cas, el cap de l'Estat, Felipe, no té responsabilitats polítiques tan importants com tenen els caps de l'Estat de caire presidencialista, cas dels Estats Units o d'Argentina, i és inviolable, no està sujet a responsabilitat, com diu l'article 56, crec que és, i ha de ser ratificat, tot el que el rei decidís ha de ser ratificat. Aleshores, clar, tot i que siga el cap de les Forces Armades, el Felipe VI, seria el poder real, diguem, no el tindria ell, sinó que el tindria el ministre o el president de govern que s'encarrega de la ratificació, no? del referendo d'esa part. O sigui, té que donar el visto bueno a lo que opine. Sí. Val, o sea que en este cas el tindria Pedro Sánchez, anem a dir. Anem ara amb la segona pregunta que ens la du Euge. Hola, hola, Manil y Joan. Una pregunta. ¿Es verdad que cuesta menos dinero de mantener una monarquía que una república? Ale, adeu. La pregunta del millón, crec jo també, no? Com està la cosa? Bueno, torne a lo del principi. Si pensem que tenim repúbliques que són més complexes és perquè estem oblidant estats molt xicotets que tenen repúbliques, i població més xicoteta suposa una estructura burocràtica administrativa, que és la definició de l'estat, més xicoteta també i a priori més barata. Aleshores, bueno, no hi ha una resposta definitiva per a això, perquè les diferències dins del model de monarquia, les diferències són immenses, igual dins del sistema republicà. Sí que seria interessant pensar que a l'estat espanyol té la discrecionalitat el cap de l'estat, el rei, per a decidir la seva assignació, com repartir-la a la família real o al personal de la Casa Reial, i que en el cas d'Espanya la despesa relacionada amb la família real no tota ve d'esa partida pressupostària transparent, diguem, d'altres ministeris o d'altres partides pressupostàries també es deriva una part important en concepte de seguretat personal o de tot tipus de serveis. Sí. Això, clar, aquesta manca de transparència i aquesta heterogeneïtat dins dels dos sistemes és el que ens fa no saber, perquè igual que, bueno, no saber quin model seria més car, depèn. O sigui, que depèn del que se gaste uno el que se gaste l'altre. Això és només comparacions. Sí. Val, pues jo crec que hasta així no tenim temps per a més. A una altra volta farem altres coses, però bueno. Bueno, xics, pues hasta així ha plegat el capítol d'avui, ja sabeu, doneu-li like, subscriviu-se, nos podeu seguir en les redes socials, tant a nosaltres com al nostre convidat, i res més que dir, besitos para vuestro clito, adeu guapos i guapes. Adéu. Adéu. Vale.